Així, 66-21, 66-21, els arbres ja tenen flor. Que mira aquí com te les veus per anar una població com a Segador. La Molla d'en Puig, una mica estan a prop de tu. Si no vols tenir conflictes amb la teva mare, mires cap a una altra banda i no cap a la porta, ella no mirarà enfront on havia un peat. No, que estaràs allà esperant estona i estona. Si se t'ocorreix, trucar-la. No li preguntis on està. Mirar sempre a la porta. Estona que ella estigui. De discòrdia. Les podes, l'altre, com pot ser, comença de l'1 a l'avinguda i després continuem fins al carrer, fins a on està. Funcioni, hombre. I aquí en l'espai del coneixement doncs fem salut, fem exercici verdadero. Aquí el tenim. Un centre de coneixement que promou una millor actitud davant d'oportunitats en altres veuen riscos i que és bo estar al seu favor.